Què tal? Com esteu? Teniu ganes de ballar? Doncs us proposo un repte. Em dic Estel, soc mestra de l'Escola Les Mèlies de Vilafant i el meu repte és el següent. A partir de la cançó Resistiré, podem jugar a repassar les categories gramaticals. En aquest cas us proposo repassar determinants, noms i verbs. Sabeu que us serveix tant en català com en castellà. Com que la cançó és en castellà, doncs ho farem en castellà. Val? El primer que he fet ha estat buscar la lletra de la cançó per internet. Jo me l'he imprès. Aquí la teniu. Si no teniu impressora, doncs sempre també el que podeu fer és copiar-la. Un cop teniu la lletra de la cançó, trieu 3 colors. Jo en aquest cas he triat el vermell, el groc i el blau. I he començat a pintar aquesta lletra buscant, en primer lloc, doncs, he buscat els verbs i els he pintat de color groc, tots els verbs que he trobat a la cançó. Després he buscat els determinants i els he pintat de color blau. I el mateix he fet amb els noms, els he pintat de color vermell. Un cop ja tinc tota la lletra pintada, segons si és un verb, un determinant o un nom, el que he fet ha estat retallar aquests 3 cercles que ja us he ensenyat del mateix color que he pintat. Els verbs que els he pintat de color groc, doncs aquest seria el cercle que referiria al verb. I aquest cercle me l'enganxo doncs, al palmell de la mà. Vale? Després, els determinants, el cercle blau, me l'enganxo en el dors, en el revés de la mà. I el nom el poso a l'altre palmell. Ara ja només cal començar a ballar i a passar-t'ho molt bé i a repassar les categories gramaticals. Us deixo el meu vídeo perquè veieu com ho he fet jo i perquè us animeu i ho feu també vosaltres. Si veieu que és molt difícil i que no us surt, doncs proveu primer amb una sola categoria gramatical. Per exemple, doncs, només ensenyaré el color groc cada vegada que escolti un verb. Que els més petits també volen jugar? Doncs també es pot adaptar, perquè els hi podem dir, doncs cada vegada que escoltis la paraula resistiré, aixeques la mà amb el cercle de color groc, perquè els hi podem dir també, perquè és un verbo. Val? Doncs espero que gaudiu molt, que disfruteu, us deixo amb el meu vídeo perquè veieu com m'ha sortit a mi. Vinga, doncs, fins la propera. Adeu. Cuando duerma con la soledad, cuando se encierren las salidas y la noche no me deje en paz, cuando siento miedo del silencio, cuando cueste mantenerme en pie, cuando se revelen los recuerdos y me pongan contra la pared. Resistiré, erguida frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Cuando pierda toda magia, cuando mi enemigo
amigo sea yo. Cuando me apuñale la nostalgia y no reconozca ni mi voz. Cuando me amenace la locura, cuando en mi moneda salga cruz, cuando el diablo pase la factura, o si alguna vez me faltas tú. Resistiré, erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré.